Som Antoni Pujolet de Sant Josep, actualment és president de les persones majors d'allà dalt. I venia a parlar-vos avui d'unes fulles que són molt bones per quan un té aquell mal de panxa que no et deixa de passa i a més una diarrera que no et pots moure d'un lloc, doncs tenim les fulles de nisperer. La fulla de nisperer, que es pot agafar les primeres fulles d'estany que siguen mig verdes, mig seques, es fan bullir, es fa una bona infusió i en vas fent glopets calents, teps o freds, a poquet, i segur que aquest mal es passa molt aviat. Us tinc que contar una anècdota molt curiosa, perquè una família de metges molt amics dels meus sogres i meus també, que tenien i tenen una casa encara a Cala Vedella, els pares ja eren metges i els fills també tots metges. I clar, el clàssic, quan arribaven, guardaven la clau a cas sogres i en arribar, pues, el clàssic, que tal com està, i ella deia, vaig engalambrida, que no sé de passa, amb un mal de panxa i una diarrera que no puc més. Bé, i un tangonet que hi ha entre la botiga nostra i cas sogres, a Can Pep d'en Nebot, allí de vora de cine de Can Jeroni i Sant Josep, hi havia un nisperer, vaig agafar 5 o 6 fulles i li vaig donar i dic, mira, si això ho fas bullir i em vas fer entreguet, segur que passa. Ell anava amb una bossa de plàstic plena de pastilles. Dic, no mata, eh? Jo ho he provat una feta de vegades. Se'ls van dur i mira, el sant de massa tarda es va presentar amb una bossa de plàstic grossa, llavors ni podia deixar omplir la bossa i endur-se-les. O sigui que segur que és un remei que va bastant bé. Com veus, la fulla de nisperer. Som na Carmen, de Sant Eulari, en diuen de Can Amadeu, perquè el meu pare es deia així, i veníem a parlar sobre l'esclova de Malla, que antigament s'hi feien pues, una cosa fantàstica que era per rentar. I era lliixiuet d'esclova de Malla. Jo l'he vist a fer a una vecina meua i simplement era l'esclova de fora, que tenim aquí, cremada, i després dins un cossi o un llibrell i aigua. Es remenava bé i es deixava així 2 dies o 3 i a continuació ja es podia utilitzar per posar roba en remull i era molt més fàcil rentar. Té altres propietats com fer oli de malla, sa malla però, i també gels i altres moltíssimes coses. També es fa llet de malla. I bueno, penso que és molt interessant, són els nostres arbres, són d'aquí i són meravellosos. Jo som na Maria Joan Ribes, som de Can Alqueria, de Sant Rafel. Venia a parlar de cerbassana, que a Eivissa ho utilitzem per fer esflagons, perquè es li dona un gustet especial d'esflagons. Hi ha abueles que també diuen que se fan infusió abans d'anar-se'n a jeure i diu que és relajant i que també els ajuda a dormir. Llavors una altra cosa que també és una curiositat, que diuen que els festejos, quan anaven a festejar per no fer mal a l'e, també mastegaven cerbassana perquè fessin més agradable. I no sé res més de cerbassana. Si se n'hi posa massa de capolada, a voltes fa massa gust, perquè la cerbassana és una cosa que fa un gust ben fortet. Però a mi m'agrada molt. Som en Joan de Casa Botiga de Sant Joan. Vinc aquí perquè m'han convidat per quedar-se una explicació sobre surt de Sargelaga. I a un temps, quan jo era al lot, que encara no hi havia supletes, per se currar el porc, des dia de les matances, empleàvem les gelagues, que els anàvem a fer sempre, un mes abans, els anàvem a tallar, i llavors els posàvem en terra amb unes pedres dalt perquè a pitjades, per quan els hi donàvem foc, que fas molt més aviat,
I això tot el que jo sé de Serialaga. Bueno, jo som en Miquel Tonico, Miquel Bonet, i aquí el nom d'aquesta casa és el marge de la torta, d'aquí. I el que volia fer és explicar-vos un poc el que feien de la planta queixa, del que és la soca. De la soca d'aquesta planta, pues, en feien una tisana que li posaven o sucre o mel, entonces agafava un destraló i es feien estelletes. Aquestes estelletes se feien bullir amb aigua i feien una aigua completament roja. I aquesta aigua pues, se prenia com una tisana per llevar, per exemple, quan tenies un constipat o una cosa d'aquestes. Era una de les funcions que es feia d'aquesta planta. D'això, a part de ser una planta, pues, també ornamental, que és una planta molt, molt polida i fa fruita. Més explicar-vos d'ella, que és una planta que si la fruita se'n menja massa, diuen que pots agafar un poquet de borratxera i també és una fruita que la pots usar per fer mermelades i coses d'aquestes que hi ha gent que usa. Som de Can Soldat i de Sant Antoni de Portmany ve la meva família i el meu nom és Dolores Costa Torres. Les garroves són molt, molt útils per moltes coses. Si feia farina de pa, es torraven per menjar crues, torradetes, que no d'això. Els conills se'ls menjaven a múltiples. I els conills se'ls menjaven, però es menjaven la garrova, el que és la carn de la garrova. Els garrovins que queien baix de les gavis. I després les persones anaven a buscar els garrovins. Ahí fan pastels, bueno, s'hi fa de tot. Hasta jugarois. Som la Neus Planells Molina, som de Vila, i he vengut per explicar-vos alguna cosa sobre el fonoll marí. El fonoll marí és una planta que és més coneguda a Mallorca que a Eivissa, perquè allí l'empleen més, però que també bueno, té moltes propietats, té molta vitamina C. Per tant, era el que se n'enduien els marinos quan s'anaven a fer travessies llargues per poder tenir la vitamina C dins el barco. Perquè és una planta que no surt per les vores de la mar. Jo, per això, encara que som de Vila i no sé massa de plantes, però sí que la tinc molt presenta perquè jo he viscut molts anys en el viver i en el viver n'hi ha per totes les roques, inclús encara que s'esquitin de l'aigua de la mar, viuen igual. O sigui, es veu que se l'obre els hi fa bo. Per curar-les es posa en remull amb aigua durant 9 dies i se'ls canvia l'aigua cada dia. I després, dels 9 dies, ja estaven les fulletes petitetes, les fulletes, i es van posant dins una banda, que aquests 9 dies. Després es treuen, s'escorren i es van posant en pots de vidre, així espitjadetes, les branquetes,
I si es vol fer en vinagres, s'ompli de vinagre, es tapa bé i ja està en copia. S'espera, doncs, la planta, quan està polida, que s'han d'agafar ses... És en la primavera, és quan està més polida. Però per l'estiu ja es pot utilitzar. Jo, per exemple, m'agrada molt en l'ensalada russa, en les ensalades d'estiu. Santa Maria Petxo meu, venc de Sant Carlos. Venia a explicar aquesta planta que es diu sacorrell, que jo tinc records de quan jo era més jove que ara, que fèiem, a casa fèiem matances i el meu pare anava al bosc a buscar aquesta planta per el dia de les matances, per sacorrar el gorri. I ara però no s'emplea, perquè ara ja la gent ja emplea més les supletes i ja no s'emplea com antes. I també diuen que serveix per medicines, també, que no tinc molt clar, però també ho deien que era medicinal. I també s'emplea per fer... l'espais, però que ara ja no s'emplea res d'aquesta res, ja. Se troba pels boscos i pels torrents, i sí, es allunyaven a casa dels meus pares, anaven a buscar per aquests puestos d'Eivissa. Som de Maria Joan, de Can Joan d'en Sitges, de Sant Llorenç. Anem a parlar de per què fem servir l'estany de figuera. Ara tenim aquí una darrera, no té fulles, però agafam estany, li fem uns tallets i escalfam la llet que bulli, sobretot la llet de cabra, el que usàvem nosaltres antigament, o d'ovella, i posant dins un plat la llet i en l'estany de la figuera anem banyant-lo i aquest suquet blanc que surt colla la llet. Després, quan ja ha quedat collat, que necessita uns minuts, hi posem sucre per a dalt. També a voltes ho fem, generalment se feia més posant-hi també sopes de pa perquè et servia com d'un menjar. I després me'n record que els meus pares parlaven de que quan eren petits i els boixos eren petits i anaven pel camp, potser hi havia dies que tenien gana i en aquell moment no tenien res, i anaven i agafaven una fulla de figuera, la doblaven i feien com una tasseta, i anaven en el bestiar i munyien la llet, i llavors els boixos se menjaven la llet d'aquesta manera. Aquesta planta, a Eivissa, utilitats moltes, des de fer graneres per granar per les cases, una manera de fer-la artesanal, una granera artesanal, però que es, també la forma de fer-la tenia un mèrit molt bo. A més de graneres per granar, també se'n feien graneretes per emblanquinar, per donar la calda a les parets, i la fulla, sobretot quan és tendre, inclús les cabres se la mengen, és a dir, que serveix de pastura, i els pagesos a vegades l'anaven a segar i en donaven feixos a les mules. Les mules, animals de preu, quan es tendre, també se la mengen. Vull dir. Aquesta planta, que a vegades, per exemple, a la Serra Tramuntana i per alguns llocs, se que propaga incendis, perquè a vegades els pagesos tenen el costum de cremar-la perquè així rebrota de nou i està i el tenen tendre per després quan torna a brotar. Per tant, vull dir que a vegades es foques quan se'n va i culpa de cremes controlades, diríem, de càrrec. Som de Pipi de Canafrara, de tota la vida,
i he viscut a Jesús perquè he nascut i ara van baixar més avall i ara pues, estan per aquí sempre. El fos per menjar qualsevol cosa, poses una... qualsevol... Ja t'ho dic, si no és mateix, si t'ho crec, si m'agrada, si va bé, n'hi pos. Aigua calenta, aigua bona, i després, quan ja comença a calentar, s'hi posa dins i deixa que es faci un poquet més. I llavors pues, ja es pot volar i es pot prendre, com dèiem, un poquet de mel i es pot posar ja a prendre-s'ho. Sí. És cosa molt bona per tot això, això també ho sabia, no? Hi ha gent que no ho sap, però sí. Lleva molt la febre i és bé, és molt bo per tot això. Jo som la Francisca d'Encorda, de la Mola. I et porto la sàlvia perquè la meva família se gastava molt. La meva abuela materna feia remeis per les seves veïnes en la sàlvia, perquè fa bo per les dones que tenen problemes de sang, de totes les coses, d'higiene, totes aquestes coses va bé la sàlvia. Jo l'utilitzo per el coll. Jo quan estic un poc acatarrada i que tinc flema en el coll i tot això, pues jo faig una infusió de sàlvia i li poso una miqueta de llimó i faig fent gàrgares i també m'ho bec i me va molt bé. I per ja no tinc més datos. Sé que des de molt antic, s'ha utilitzat per totes les dolències de les dones. I diuen que també per les dents, per fer netes les dents, també va bé. Bueno, i per higiene, per higiene personal. Som en Pep Toneco, bueno, i som veí aquí de lo que és el Broll i coneixem bastant bé les plantes que hi ha per aquí, però el braser sobretot ha estat una planta que hem aprofitat les mores, que venen un poquet més endavant de primavera, en su maig o juny, comencen a madurar. Vale, i llavors, també, quan les plantes són molt tendres, que just comencen a sortir d'una banda que és fèrtil, agafes aquestes plantes i te les pots menjar, bullir-les o com sigui, com si fos una verdura de bledes o d'una altra planta. Ves? O sigui, hi ha moltes plantes que si anàs en això es poden aprofitar per menjar. El que avui en dia no se n'aprofiten cap. I ara, aquests anys endarrere, pràcticament no n'hi havia de braser, perquè estava tot net i el bestiar que hi havia tot això s'anava menjant si sortia alguna planta de braser. No. És així. Jo som na Rosario, però tothom me coneix per Rosa. Jo som de Vila i res, vos vaig a parlar, bueno, parlar no, de lo que jo sé i m'han explicat. La verdura és una herba que es posa per fer escuinat, per Setmana Santa, és un menjar típic d'aquí, d'Eivissa, i bueno, i és un dinar que mos agrada molt, porta altres herbes, com nyora, guixes, que aquí no en trobarem, des de luego. També que es sol posar, bueno, es posa ciurons, també hi ha gent que li posa ciurons, hi ha gent que no li posa, i res, i és un plat típic d'aquí, d'Eivissa. La herba aquesta, bueno, es collejas en castellà, que també és una herba que també en els canaris, o en els pardals, sobretot en els canaris els agrada molt. Jo recordo que el papà en tenia molts de canaris, tenia més de 100, i per la carretera anant cap a les cases barates, hi havia sempre per les vores, n'hi havia molta, i sempre venia carregat d'aquesta herba, de les collejas, i els canaris des de l'ho disfrutaven moltíssim.
Catalina Colomar Roig, som de Sant Llorenç, de Can Mariano de Sarrota, i fa 38 anys pues, que estic visquent a Jesús. Això es feia servir per moltes de coses. Es feia servir per constipats, es feia servir per bronquitis, per infeccions, per curar, hasta per curar ferides, per tot. Era una cosa que el meu pare, quan no hi havia ningú malalt a la casa, tingués el que tingués, ja se'n anava cap al bosc, en su cistellonet, i baixava de tota classe de tot bosc per fer-nos la medicina. Aquí tinc l'herba Lluïsa, aquí tinc la frígola, aquí tinc la menta, la pell de taronja, la ginebra, la pera, aquí amb unes fulletes de malva, aquí net de samata, el romaní, el pi, el llimó i això és la camomila. I aquí net és un tanyet de fonoll, garrova i figues. Això es posa tot dins una olla a bullir i es deixa bullir bastant de rato, que l'aigua que quedi que sigui espessa. I quan s'ha deixat bullir bastant, pues es escola i es posa dins un gotet amb una coreada de mel, i això és el que ens donaven per curar-nos pues, tota classe d'enfermedats. Aquí netes, pues, és quan està fet, que queda així. Té bon sabor, no és amar perquè un ja hi posa mel i és dolcet.